Anem a conèixer 3 projectes més, 3 no, 4, 1, 2, 3, 4 projectes més que exploren relacions entre art i ciència, tecnologia i natura, projectes que volen explicar o visibilitzar aquelles coses que no es veuen, que estan amagades però que existeixen, que estan allà latents. I precisament el treball i els experiments que fan aquests artistes serveixen per treure cap a fora totes aquestes coses que estan latents. M'agradaria molt començar amb l'Anna Rierola, que ja està preparadíssima. Vine cap aquí, Anna. Rebeu-la amb un fort aplaudiment, sisplau. On vulguis. Sí. Que l'Anna Rierola té una peça a Amposta que heu d'anar a veure aquesta tarda, que es diu El jardí de les delícies. I jo ara la deixo sola a l'escenari, perquè qui millor que ella per explicar què fa i dir-nos en tots els detalls. Si hi ha algú millor, jo encantada, eh? No. Jo te deixo a tu perquè ho expliquis. Bueno, ante todo, agradecer a Auphonic por la oportunidad de mostrar la pieza del Jardín de las Delicias, ¿no? Y sobre todo poner la vida y la muerte encima de un escenario, ¿no? No hay muchas oportunidades así. Y bueno, el Jardín de las Delicias aquí es una caja de luz que mide 6 metros y bueno, y está puesta encima del escenario. Y también tengo que decir que es un trabajo que está hecho también para proyecciones y animado, pero aquí se presenta en caja de luz. Y bueno, más que nada yo trabajo, como artista mi punto de partida son las imágenes científicas, porque a mí me conectan con el misterio, la belleza y la complejidad del universo, ¿no? Y me abren nuevas rutas mentales. Todo este mundo invisible pues me abre unas rutas mentales que creo que es una oportunidad de hablar de temas muy actuales de otra manera, ¿no? O sea, de una manera a través de la maravilla, del wonder, ¿no? Que digo, no de una manera fatalista, sino hablar de los temas actuales de una manera más amable, ¿no? Y bueno, y sobre todo me gusta hablar hablo siempre de la interconexión e interdependencia de las cosas, porque somos y formamos parte de un sistemas interdependientes e interconectados. El Jardín de las Delicias evidentemente se inspira en la obra homónima del Bosco y está hecha con múltiples imágenes científicas del campo de la biomedicina que son, bueno, imágenes que son de microscopía, que estudian los distintos estadios vitales, las distintas fases para que la vida se propague y luego también las enfermedades. Y bueno, sobre todo me gusta remarcar a través de este trabajo que la trama de la vida, ¿no? Que el patrón fundamental de la vida es la red. Donde hay vida hay red. Y esto es el eje central de este trabajo. Este trabajo se empezó a gestar en el Instituto de Recerca Biomédica, en una residencia de artista. Y bueno, allí tuve la oportunidad de dar vueltas y hablar con múltiples científicos. Yo, la verdad, no tenía ni idea del mundo de la biología. Acabé pues, bastante empachada de información. Pero bueno, allí me empezaron a surgir las preguntas sobre qué es la vida, qué comportamientos comunes hay entre todos los seres vivos, si podemos sacar algunos valores y cambios de paradigma fijándonos en cómo funcionan los sistemas biológicos, ¿no? Si podemos ver todas estas dimensiones, la dimensión de la vida más unificada, la dimensión ecológica, social, bueno, todas estas dimensiones de la vida de una manera más unificada, ¿no? Y entonces, pues después de todas estas preguntas salió esta trilogía sobre la vida. Es una trilogía donde hay el inicio, el desarrollo y el fin. El inicio es un trabajo que se llama Pulsión de Vida, que lo presenté con María en Santa Mónica, y donde se presenta la vida que se autogenera y autorregenera desde dentro, ¿no?
y es una red de células como una telaraña que se va generando y degenerando, y donde se ve que la unidad básica que puede hacer esto es la célula, ¿no? Es la unidad de vida. Y para mí esto era el inicio del tríptico del Bosco, que cuando está cerrado veréis que hay una esfera que representa el tercer día del Génesis, y para mí esa esfera era la célula. Entonces, después continúo con el Edén, que es el que veréis en Amposta, y que es el desarrollo de la vida, se expande, donde hay una esclat, y donde la vida sucede por todas partes, ¿no? No hay una jerarquía, hay un desarrollo y donde se ve todo este entramado y este tejido de la vida en continua expansión. Y luego está el infierno, que es el fin de vida, donde se ve, allí sí que hay una jerarquía, una arriba y una abajo, debajo, y luego esta rotura de la unidad y la desintegración de todo el sistema, ¿no? Que es la muerte. En realidad, este trabajo es un trabajo bastante arqueológico porque ha habido una búsqueda de imágenes muy exhaustiva y una clasificación de imágenes, ¿no? Porque he querido que estuvieran representadas todas las jerarquías de la biología, o sea, desde las moléculas, bueno, es que aquí se ve fatal, pero bueno, desde las moléculas, el ADN, que está por aquí, bueno, os lo cito porque aquí no veo nada yo, pero bueno, sí. Bueno, però clar, si faig així no, tampoc es veu. Bueno, pues es igual, lo veréis en Amposta. Y si me queréis preguntar qué son las cosas, bueno, pues repito, sobre las moléculas, pues está el ADN, las vitaminas, proteínas, luego están los organeles, el citoesqueleto, las mitocondrias, las células, las células sanguíneas, las nerviosas, las sensoriales, luego están órganos, los órganos vitales, pues mira, el corazón, los riñones, el pulmón, el intestino, y luego también, mira, esto de aquí que veis grande, por ejemplo, es un testículo, es una muestra histológica de un testículo. Luego también están representadas todas las funciones, la metabólica, la respiratoria, la excreción, bueno, todas las funciones. Por ejemplo, excreción, esta imagen que veis así, grande así, es un intestino, ¿no? Es un colon. Y bueno, y también todas las fases fundamentales para que la vida se desarrolle, como la mitosis, la meiosis, la homeostasis, bueno, total, que está todo representado. Y bueno, y para hacer esto he necesitado la colaboración de muchos institutos, no solo el IRB, han participado pues, desde el Centro Nacional de Biotecnología, el INSERM de Francia, el de Fotónica, el Instituto de Fotónica, el CRG, el MBL, bueno, un montón de institutos, porque claro, cada imagen es un científico y es una investigación científica, y yo quería que todo estuviera representado. ¿Y qué más? Pues, a ver, sí, y ahora me he perdido. Y bueno, sí, las imágenes son de microscopía, de varios tipos de microscopía, no quiero aburrir, pero para que sepáis un poco es la microscopía confocal, la de fluorescencia, luego está el light sheet, que es para ver las muestras en vivas, luego está la microscopía electrónica, la de SEM, la TEM, bueno, es que hay muchos tipos. Luego todas las muestras histológicas, luego están todo lo que se llama STEAM, que son para ver todas las fases de los embriones, que son capas multidimensionales, bueno, hay un montón. Luego están renders 3D hechos con software, hay muchos tipos de imagen distinta, ¿no? Y luego, sobre todo, el presentar la vida, aquí se presenta la vida como un fenómeno conectado, como un proceso dinámico de innovación, de expansión, como un proceso perdón. Y bueno, donde hay vida siempre hay red, ¿no? Y todos son redes, o sea, los organismos son redes de células tejidos, las células son redes de moléculas, las moléculas son redes de comunicación, y la comunicación es algo fundamental para que la vida
tenga continuidad, ¿no? Y luego, cuando una cosa esencial es la integración, ¿no? Cuando hay integración, todo funciona. Y aquí este jardín es un jardín integrado donde están todos los órganos que hacen que la vida continúe. Cuando esta vinculación empieza y esta comunicación empieza a mermarse, es cuando se empieza a desintegrar y aparece la vida y la muerte, ¿no? Porque el todo unificado se rompe. Y bueno, la cooperación es también algo esencial en esta trama de la vida, ¿no? O sea, todos los genes forman el genoma, como todas las células trabajando en comunidad, pues forman los organismos como los individuos, las sociedades, ¿no? Y esto es lo que siempre, estos temas que se repiten y que me gusta que se vean. Y luego, esta desintegración, pues si posem l'infern, sisplau. Cuando este sistema se desintegra, es cuando aparece el infierno, que es que aquí ya hay donde se ve esta jerarquía y, por ejemplo, el tema crucial, por ejemplo, la imagen central es este gran fuego, que es un cáncer de páncreas, ¿no? Y que, por ejemplo, el cáncer es el crecimiento por el crecimiento, y todos sabemos qué implica este crecimiento por el crecimiento, un desequilibrio ecológico, un desequilibrio de la sociedad, y entonces, pues esto es lo que queda representado. Y ya sabemos que el conflicto y la cooperación pues siempre van juntos, ¿no? Como la fragmentación o el orden y el desorden o la degeneración y regeneración. Y bueno, como sociedad pues, es ver cómo queremos cuidar este jardín. Como sociedad participativa creo que somos nosotros y no los gobiernos y la ciencia en sí que tiene que poner los límites, ¿no?, éticos a la biotecnología y a cómo queremos vivir para que la vida continúe expandiéndose y no interferir en la capacidad de la naturaleza de generar vida, ¿no? Y bueno, y creo que de todos los sistemas biológicos podemos aprender y atender esta complejidad y nos enseña unos valores de cooperación, de integración, holísticos, que a lo mejor está muy bien pues, atender a todas estas cosas y que yo he aprendido de la biología. Pues ya. Bueno, doncs Anna Rierola, ja sabeu què és el que hi ha al darrere del Jardí de les Delícies i us convidem a veure-ho a Amposta aquesta tarda. Seguim amb les presentacions dels artistes. Calla, que canvio el lleidatà, que se me'n va una mica. Canvio el lleidatà perquè estem a Terres de l'Ebre i s'assembla més. Estem aquí fent les presentacions de diferents artistes que la majoria d'ells tenen obra exposada o tenen performances aquí Eufònic. I tenim ja preparats a Talàstasi, que són tot un equip. Mira, l'Alba està aquí despistada. Alba, molt bé. Espera, mira, saps què? Espera, fem-ho bé. Tu ves cap allà amb els teus companys. Fem-ho bé, fem-ho bé. Talàstasi, que és una instal·lació que està al Fab Lab d'Amposta, és una obra que també és una col·laboració entre científics i entre artistes i són un equip bastant gran, no hi són tots, falta algun, però són una colla. Són la Vanessa Balaguer de l'Institut de Ciències del Mar. Vanessa, vine cap aquí. Aplaudiment per la Vanessa Balaguer. Pots seure? El millor és seure, perquè si no la càmera te talla el cap. Després estan els Xuc Studio, que fan art, però ells tenen un bagatge científic i han fet com d'intèrprets, traductors, mediadors, mèdiums entre totes les dades científiques i el que havien de transmetre als artistes. Xuc Studio, per favor, un aplaudiment. Allà on tenim els artistes, és una peça audiovisual
hi ha una part visual i una part musical, sonora. Anem a saludar a la part visual Alba G. Corral. Rebeu-la també amb un aplaudiment. I ara ja quasi que em quedo aquí perquè no vull que la càmera em talli el cap. I la part sonora aquesta vegada ha estat responsabilitat del 50% de Playmodes, Santi Vilanova. Un aplaudiment. Sí, sí. En principi tenim un suport visual, però ho estem intentant. Sí? Perfecte. Doncs jo començo. Talastasis va obrir al públic ahir, o sigui que és superrecent i esta tarda el podeu veure en posta. I és un projecte que s'ha finançat, hem rebut un finançament per a poder-lo desenvolupar de la Fundació Catalana per la Recerca i ens ha permès això, treballar en equip, fer un procés de cocreació que ens ha interessat molt, tots aquests diàlegs que s'han generat aquests últims 6 mesos, i ho vaig passant jo, no? Perfecte. I l'Antònia ja ens ha presentat una miqueta, però presentaré jo breument a l'equip. Hi ha hagut una part de l'equip que hem sigut científics, jo mateixa i el Pablo Sánchez, que és l'únic que avui no està aquí. Nosaltres treballem a l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, que és un institut que fa recerca, és un centre públic i fa recerca sobre el mar i els seus ecosistemes. En concret, nosaltres el que fem és, com se veu en aquest vídeo, anar al mar amb campanyes oceanogràfiques, recollim aigua i en aquesta aigua viuen microorganismes que fan funcions essencials. Sí? Recollim mostres on hi ha microorganismes i també recollim les dades de l'ambient on viuen, els paràmetres com la salinitat, l'oxigen, la temperatura, etc. Llavors, aquests microorganismes els estudiem des d'un punt de vista genètic, estudiem el codi genètic i aquest codi ens dona informació sobre qui són aquests microorganismes i què fan a l'ecosistema. Llavors, a la part artística tenim Alba G. Corral, artista visual, i a Santi Vilanova, que forma part de Playmodes, i ells també treballen en codi, en art generatiu. Llavors vam veure que aquí hi havia un lligam treballant amb aquestes dades que ens podíem entendre i al mig d'aquesta intersecció està en el Xuc Studio. El Toni voldria que saludés, que està allà, també aquí ja no cabíem, però també forma part de Xuc Studio. I ells han sigut una mica els mediadors que han canalitzat aquestes informacions en les dues direccions. I una cosa bonica que hem après en aquest projecte jo crec que és que aquests límits d'intersecció entre ciència i art s'han anat difuminant. I crec que això és el que estem aprenent ara en tots aquests projectes d'art i ciència. Ja no vull parlar més i ja deixo el flow. Sí. Doncs la peça Talastasi se centra en uns microorganismes invisibles però que tenen una rellevància increïble en la nostra vida. Hem treballat amb microorganismes bacterians, marins. Com veieu aquí, una sola gota d'aigua conté 500.000 de microorganismes. Llavors, aquests microorganismes integren la química del planeta i la entren a la xarxa biològica. Per tant, d'alguna manera actuen com a reguladors del clima. Són tan abundants, la Terra té un 70% d'aigua, són tan abundants al nostre planeta que realment si canviem el seu medi, com està passant amb canvi climàtic, escalfament global, les conseqüències arriben a ser de caire planetari. Llavors aquests bacteris, aquests microorganismes són tan importants que, per exemple, han produït gairebé la meitat de l'oxigen que s'ha generat a tota la història del planeta Terra. La meitat de l'oxigen que respirem prové d'aquests microorganismes. Generen més de la meitat dels núvols que veiem a l'atmosfera. I una dada molt important i que ha sigut com clau per desenvolupar la narrativa de la peça és que ajuden a segrestar 1/3 del CO2 que es produeix a l'atmosfera a les profunditats dels oceans. Llavors hem treballat amb dades que provenen d'una campanya oceanogràfica que va passar el 2011 que es diu Malespina. Malespina va navegar a l'oceà temperat, que és el que es troba entre les latituds tropicals i subtropicals que veieu aquí marcades. I aquestes dades genòmiques i ambientals que parlava la Vane provenen de punts concrets en aquests oceans.
I no són només coordenades concretes, sinó que es mostreja cada coordenada en 7 profunditats diferents que van des de la superfície fins a 4.000 metres, que és la capa anomenada batipelàgic. Llavors nosaltres hem construït aquesta narrativa també tenint en compte aquest context de caracterització científica de la columna d'aigua. Tenim l'epipelàgic, que és on arriba la llum, mesopelàgic és la zona de penombra i batipelàgic ja comença a ser profunditats on no hi ha gens de llum i hi ha metabolismes diferents. Llavors us hem posat aquest screenshot d'un GitLab que tenim en comú i aquí comença la part d'interpretació i comunicació entre art i ciència. Un repositori de dades en els que hem treballat amb els investigadors científics, tracten les dades crues, les analitzen i generen dades per publicar. Però aquestes dades per publicar potser no són directament utilitzables pels artistes. Llavors hem hagut de fer una translació tenint en compte el que volíem explicar i quin era l'input que els artistes necessitaven per treballar. I hem trobat que al final tenim eines comunes, que tampoc sabíem que podien existir, descobrir el que deia la Vane, que tenim molt més en comú fins i tot a nivell metodològic. I aquesta diapositiva. Això són els tipus, els diferents punts que volíem tractar a la narrativa. A través de dades genòmiques, la regulació del clima, l'efecte albedo, que és el reflexe de la llum solar gràcies als núvols, aquests núvols que es generen gràcies a l'emissió de gasos derivats del metabolisme microbià dels bacteris que estan just a la superfície. També el segrest del carboni, que s'inicia amb la fotosíntesi, genera matèria orgànica que va caient a l'oceà profund. Jugar amb la llum, metabolisme microbià i lligar-ho tot amb la teoria de Gaia, que, com deia l'Anna també, parla de com s'interconnecten tots els organismes del planeta per seguir vius, bàsicament. I res, això és la nostra Bíblia. És el punt de trobada final en el que en realitat és molt representatiu de tots els llenguatges. Vam definir la narrativa de l'obra, comença l'atmosfera i ens anem enfonsant fins que arribem al batipelàgic. Vam dividir-ho a nivell narratiu, a nivell científic, què estàvem tractant a cada capa del procés, com pensàvem, com sentíem com a científics, com ens imaginàvem aquest viatge i dades que podíem associar a cada tipus de moment i llavors ja tota la interpretació per part dels artistes de com poder traslladar aquest missatge. Bueno, ese Excel estaba todo el rato ahí presente. No hemos querido hacer ¿dónde está el término medio de representar unos datos científicos en una pieza artística? Y eso lo hemos debatido mucho entre todo el equipo. No queríamos hacer una representación visual, de representación de dadas, de visualización de dadas. Esa no era el objetivo, pero para llegar a lo que hemos hecho, que es una metáfora de un viaje completo, desde las primeras capas del mar, hemos tenido, yo hablo en plural porque creo que lo hemos tenido un proceso muy semblant, aunque después Santi lo ha aportado al son. Teníamos que entender y les hemos linchaba preguntas, pero de por qué aquí aparece esto y por qué aquí si no hay clorofila, pero yo, a ver, Marta, explícame eso. Era muy importante también toda la mediación y preguntas que a lo mejor, pues no sé, que Pablo y tú teníais que ver por qué en cada estación pasaban una serie de cosas, hasta de por qué hay luz aquí y luego no hay luz y por qué aquí hay más luz. De cada escena, de cada tipo de datos, pues nos podíamos tirar bastantes días. Y a lo mejor no había luz porque había una lámpara encendida en el barco. Vale, esto es importante, ¿no? Entonces, llegar a todo ese nivel de profundización, de entenderlo, que creo que sí que ahí hemos tenido un proceso similar al científico, hace que también estos proyectos, por lo menos lo que yo he aprendido, es que son muy largos. Creo que en 6 meses... Y que es un proyecto abierto, no quiere decir que ya lo hayamos acabado, ¿no? Es la primera presentación, pero que, y hablando con otra gente que también hace proyectos así, se necesita mucho tiempo para entender, para llegar a un lenguaje común y luego ya cuando ya lo tienes y es como que ya te has
ya entiendes todo y por toda la guía, ¿no?, que tenemos de storyboard, es cuando ya comienzas a poner la parte del arte, de la expresividad, que a veces no sabes bien de dónde sale, pero que sí es que sale de haber estado estudiando, impregnándote, haciéndote preguntas durante muchos días de proceso, que el proceso no estaba tanto, por lo menos en mi parte, la parte visual, sino también hemos utilizado muchos programas científicos. El Ocean Data Viewer, porque es maravilloso y ellos lo utilizan. Y claro, también entrar a un programa científico, no sé si lo habéis hecho alguna vez, tela, ¿no?, hasta que consigues verlo, pero lo hemos utilizado de una manera artística, no queríamos representar, sino ver la estética de todas esas escenas y qué pasaba con una estación y qué pasaba con otra, qué tipo de luz podía tener, porque tenía más riqueza. Y después con el reto de representar lo invisible con figuras y con comportamientos abstractos también, porque lo que estamos haciendo al final es representar cosas súper importantes que pasan en el océano, pero que son invisibles, es que no se ven ni al microscopio. Es un paso más, que es el genoma y la probabilidad de abundancia de cosas, que luego hay muchas cosas que tampoco saben qué es. Entonces, eso, o sea, aquí está pasando muchísimos comportamientos, por eso en las escenas veréis también muchas diferencias y bueno, yo os invito a que la veáis, que la escoltéis y a las 4 pues estaremos allí, qualsevol pregunta, i le doy paso a Santi. Jo estic d'acord que segurament el procés més important que hem tingut que fer i el debat més important era precisament trobar aquest equilibri entre representar unes dades científiques però sense quedar-nos en la visualització de dades, és a dir, ni l'Alfa és infografista ni jo soc sonificista, no sé com es diria això. És a dir, clar, volem representar les dades però des d'una sensibilitat i des d'una expressió, que al final també en les converses amb l'equip era el que buscàvem, és a dir, el que volem és comunicar, és a dir, comunicar a un públic ampli que no necessàriament és docte en qüestions de ciència, però hosti, poder arribar a un públic gran a través de la sensibilitat i no tant a través de la representació estricta de les dades. Però clar, has de trobar un equilibri, tampoc pots fer qualsevol cosa, dir no, aquí farem qualsevol dibuix, qualsevol música i ja més o menys anirem per aquí. Llavors, la cerca d'aquest equilibri jo crec que ha sigut el moll de l'os de la feina que hem fet. Al final funciona molt bé, és a dir, aquesta idea del viatge en vertical, que comencem en la superfície i anem baixant cada cop cap a llocs més exòtics o llocs més estranys. I no sé, funciona guai. Jo des de la meva perspectiva, al final a mi se m'obrien com un parell de qüestions de dir, ostres, treballem amb sampling o treballem amb síntesi? És a dir, sampling vol dir si gravem, si tenim gravacions submarines o si treballem amb síntesi vol dir si treballem amb síntesi sonora, és a dir, amb imaginació pura, és a dir, amb representació matemàtica, fent servir funcions matemàtiques per a generar el so. I al final hi havia una qüestió per a mi, i crec que en la metodologia de l'Alba això també està present, és a dir, al final estem representant sistemes que són dinàmics, que estan vius, llavors tenia sentit el treball amb la generativitat, és a dir, nosaltres treballem molt amb sistemes que són, no diria no determinístics, però són difícils de predir, tenen com una certa vida pròpia, i tant en el so com en els gràfics, i això té sentit perquè estem creant sistemes vius. Llavors, hem fet sistemes vius que intenten representar de forma sensible aquestes dades i crec que és una cosa que es veu quan vas allà perquè, sí, està tot, la cosa està bastant viva. M'avisen que tenim un minut. Algú vol tancar? Toni? Toni, vols tancar? Jo sí que sempre acabo tancant esta conversa, però tancarà el Toni avui, dient que després de la peça volem convidar en aquesta reconnexió a la reflexió de reconnectar amb la natura i amb les espècies que no són humanes per al manteniment de l'equilibri planetari, que talastasi vol dir això, talassa vol dir mar, i estasi sistema en equilibri. Jo no tinc molt més a dir, el que sí que et convido a que passis les diapositives i que vegin el plantejament de l'obra final, que és algo que és molt màgic, molt immersiu i que crec que heu de viure per poder arribar a interpretar.
I res, que ha sigut un plaer estar com a mediadors d'aquest projecte i tan immersos en aquesta nova exploració de les dades. Moltes gràcies. Qui ahir a la nit estava a l'espectacle d'Astres de Playmodes? Molt bé, molt bé. Si éreu gairebé tots, ja sabem de què estem parlant, no? Doncs jo crec que segurament ens vam quedar tots amb les ganes de saber una mica més com funcionava aquell sistema que apuntava amb tantíssima precisió a les estrelles i saber com s'havia fet la música i com està fet tot. I què millor que preguntar-li als artistes. Per tant, ara anem a rebre de nou a l'escenari a Santi Vilanova, 50% de Playmodes, aplaudiment, i Eloi Maduell, l'altre 50% de Playmodes, aplaudiment. I ara, sí, pots d'aquí. Jo baixaré de l'escenari, però mentre vaig deixant a l'Eloi que connecto l'ordinador, no? I una vegada ja estigui la cosa, ells ho fan molt bé, o sigui que jo ara segurament que en un segon farà pip. Però és per entretindre-us. Tampoc voldria contar un xiste, perquè no en sé. No, jo puc dir que, perdoneu, que sóc molt cansino i estic dos vegades seguides. No, però està bé. Però està bé. Mira, així, mentre l'Eloi engega això, mira, ja està. T'anava a fer una pregunta, però sí, què t'ha semblat aquesta vegada fer només de músic? És una meravella. És una meravella. El que passa que només de músic és molt relatiu, perquè, clar, has d'interpretar dades, has de fer codi, has de fer mails... Has de fer mails. És el més difícil de qualsevol procés. És el peor. Escriure e-mails, contestar e-mails, llegir e-mails. Només hi ha una cosa pitjor que és fer Excels. Ah, pues sí. A veure, a Marta Oliveres fer Excels li pone. No sé on és ara. Qui és la Marta? Però segurament us podria fer La fitxem, si li agrada. una masterclass de com d'excitants són els Excels. Però ara, Astres de Playmodes, aplaudiment per ells. Fem el duo sacapuntes. Bueno, hi ha algú que no hi fos ahir, jo és que estava, no? Però sí que hi ha gent. Bueno, i ens ho explicarem una mica en general, no? Igual el que venim a presentar és Astres, és un projecte de recerca que ja comença a donar fruit i ja està prou madur com a espectacle. Fa gairebé 4 anys que el vam començar. L'origen ve al moment de la pandèmia, crisi energètica, guerra amb Ucraïna, ens porta a repensar una mica la nostra activitat. Nosaltres normalment treballem amb activitats o instal·lacions de gran format, bàsicament, o tenim de tot, però hi ha algunes que són una mica grans i a vegades ens ha fet una mica de basar de veure que tenim 2 generadors en plan container tirant CO2 per als pobres microorganismes del mar i ens sentim culpables. I llavors vam tenir una reflexió i una manera de buscar com podíem treballar amb la llum natural. D'aquí se'n van desprendre 2 línies d'investigació, una per treballar amb el sol durant el dia, aprofitar la llum solar per generar instal·lacions, i estem també en desenvolupament, però està menys formalitzada, i una altra era amb la llum de la nit, amb els estels, en aquest cas amb llum elèctrica o no, fent projeccions làser en els estels. No sé si fem una mica de... No tenim molt superpresentació preparada. Comencem una mica des de l'inici. Això va venir d'una intuïció que vam dir... Nosaltres ja havíem treballat amb làser abans i un dia el que vam fer ens en vam anar a la muntanya i vam dir què passa si apuntem el làser cap al cel. Nosaltres tenim una peça, una escultura de làser que és penjant un làser suspès, diguem, en un espai, tirat cap a terra, i amb fum ja se'n genera una escultura làser, es veu la llum sòlida i és un procés, una peça que ens agradava, i en aquest cas és girar, treure l'atmosfera de fum, i el dubte era si es veuria alguna cosa amb una atmosfera sense fum, i cada vegada que hem fet un pas
si ens funciona hem seguit endavant, diguem, no? Ha sigut una validació constant del procés. Això ens va funcionar i més o menys es veia, és a dir, ens vam sorprendre que funcionés, diguem, a nivell visual i que era perceptiu poder tirar cap al cel. Aleshores també vam tenir una altra intuïció que era dir, home, segurament si la gent està tirant satèl·lits i naus i coses cap a l'espai, segurament el sistema de posicionament dels estels el podem saber a través de dades científiques o de dir, ha d'haver-hi una manera de saber on estan els estels, amb la qual podríem fer un mapping dels estels. Nosaltres venim o hem passat per la tecnologia o la creació en mapping des de fa uns anys, i aquest, diguem, era un pas més de dir, hosti, mapping és mapejar, és posar en relació dos dominis de dades, diguem, el posicionament dels estels i el projector de làser. I aquí és on vam acudir, ja m'ho fes algun xiste de tant en tant, si no... És que ho fas molt bé, tio. Gràcies pel xiste. Teníem la intuïció que s'havia de poder determinar el posicionament dels estels, però no en sabíem prou. Arribem on arribem, entre PDFs i Excels no ens donava el temps, i ens vam acudir a diversa gent que estaven aquí dient, hòstia, necessitem ajuda de l'acadèmia, i va acabar responent un agent de la Universitat Politècnica, de l'Escola de Telecomunicacions, que van fer una assignatura amb alumnes que li diuen projectes amb empreses, una cosa així, on les empreses presenten un repte a un grup d'alumnes que durant un quatrimestre estan desenvolupant aquell repte. El repte era, tinc un projector làser que té unes coordenades, el vull enfocar al cel de manera aleatòria, és a dir, sense haver de fer servir la tècnica que fan servir la gent que fa astrofotografia o que fa servir telescopis, que és alineant la muntura amb l'estrella polar, etc., sinó buscar una manera més plàstica i menys determinista de com ha d'estar instal·lat l'aparell, sinó que fos més versàtil, i els alumnes van posar a treballar durant 6 mesos i van treure un primer resultat que funcionava prou bé, diguem, era un altre cop una validació de dir sí se puede, sí que es pot, i vam tenir la sort que en Francesc Rey, que el teniu aquí d'esquenes, que és el professor que portava aquesta assignatura, li va enganxar prou el projecte com per després d'aquesta assignatura seguir treballant amb nosaltres sense recursos, vam estar un parell d'anys tirant, diguem, de la seva generositat per anar desenvolupant. Bàsicament amb ells el que hem fet és el sistema de calibració, que li diem que és la manera com el projector de làser, quina és la relació entre el projector de làser, les coordenades del projector de làser i les coordenades dels estels. Jo aquí per fer gràfic el procés, és a dir, quan nosaltres sortim el primer dia en la furgoneta i el làser sense cap coneixement a disparar raios làser a les estrelles, el que fem és els feixos de làser tu a mà els pots posicionar, és a dir, amb el ratolí de l'ordenador vas fent així i dius, ah, mira, ja he encertat, no? Fas així, ah, aquella també l'he encertat, però és que les estrelles es mouen i al cap de 3 minuts allò ja no encaixa, llavors has d'anar tot el rato refent l'encaix i aquí és on la gent de telecomunicacions ens ajuda a que això es mantingui al llarg de la nit, és a dir, que un cop calibrat, tot i que el cel es va movent, es mou la Terra, tot i que aparentment el firmament es mou, el làser va seguint, sembla que va seguint a les estrelles. De fet, aquí tenim un vídeo que forma part de l'allò. Aquí veieu, es veu una miqueta, els 4 punts més exteriors són l'àmbit, el fustrum, l'àrea de projecció del làser, i aquí bàsicament el que estem fent és un timelapse de 4 o 5 hores, que el que fem és els estels que entren dins del camp visual del làser me'ls pintes, simplement. És una prova de validació de dir els estels que entren dins del que el làser per projectar els marquem, diguem. I és a dir, és el tipus de test o de desenvolupament que hem anat fent. Això significa que el làser està calibrat. I ens hem hagut de comprovar que durant hores funciona, és a dir, quantes hores això aguanta aquest nivell de calibració. En teoria, a nivell matemàtic hauria d'aguantar, si no es mou el trípode ni la Terra, hauria d'aguantar un dia per l'altre o no, hauria de funcionar sempre, diguem. 10 anys, no? No eren el Julio, com es deia, els catàlegs aquell? El Julian, no? Els d'Hiparcos, els catàlegs de... Això són entre 10 i 20 anys, diguem, no? És a dir, tot i que ahir l'Alvira, que va fer la xerrada amb nosaltres, deia que estem viatjant a 220.000 km per segon al voltant de l'espai, nosaltres i els altres, i tothom, està viatjant a unes velocitats d'aquesta magnitud. Des d'aquí es considera que els estels estan en una posició determinada. Hi ha uns catàlegs que diuen
Polaris justament està sempre al mateix lloc, però aquests estels estan aquí, tot i que s'està expandint, però això dona una idea de lo tremendament, absolutament lluny, la distància que significa perquè puguem considerar que un estel està en un lloc determinista tot i està expandint-se. Vull dir, és una cosa que les escales que surten de tots aquests anàlisis de les dades és bestial. Total, que llavors tenim una validació de dir tenim un sistema, som capaços de mapejar els estels i ara què? A partir d'aquí què? Aquí hi ha una altra prova, diguem que igual són proves també tot això del procés que hem anat fent de recerca, de dir som capaços de seguir una constel·lació durant 3 hores, més o menys, del sistema. Anem seguint els estels, el cel gira i el làser segueix, les coordenades del làser segueixen els estels tal com es mouen. On estem treballant ara de cara al futur és poder moure, ara mateix el làser està estàtic, està quiet, el que estem treballant és poder motoritzar el làser per poder-nos moure a altres parts del cel i poder treballar. Ara hem de treballar amb el que tenim davant del projector, el que estem treballant és poder moure aquest projector i seguir tenint la capacitat d'encertar els estels. Igual és el projecte com més slow cooking que hem fet mai, no? És a dir, estem habituats a dir, hosti, se'ns acudeix alguna paranoia i de seguida materialitzem alguna cosa i de seguida tenim un espectacle. De seguida igual dic 3 mesos, posem per cas. Aquí portem 4 anys de desenvolupament amb la ratllada de dir, hòstia, ara no va això, ara no va allò, ara me falta la fórmula de no sé què, ara no me quadra, ara no va la calibració. I ara estem molt contents perquè aquest és el tercer bolo que fem, és a dir, la tercera proposta d'espectacle i és molt guai, vull dir, podem començar a expressar coses. Sí, ara podem començar. De fet, com en molts dels processos que fem nosaltres, tenim clar, a l'hora d'assajar o de crear continguts o de desenvolupar la part més creativa, clar, no pots tenir el cel, sí que el pots tenir dins de casa o al balcó, però no és fàcil muntar el làser i tenir-lo calibrat, és a dir, un procés que has de treballar de nit, té una sèrie d'inconvenients que el que fa és que fem servir el que fem moltes vegades, que ens generem un simulador amb Unity, un motor de videojocs, ens generem un cel o un firmament i les mateixes dades que li enviem al làser li enviem al simulador, és això que veieu aquí baix, una mica perpèntic, amb tantes ratlletes, però això és el que ens permet visualitzar o assajar o crear continguts sense haver d'estar a fora, diguem. Tota la generació de continguts ve amb un software propi que hem anat desenvolupant a Playmodes no només per aquest projecte, sinó que és un entorn de treball que portem una pila d'anys desenvolupant per la majoria de projectes que estem fent avui en dia i anem afegint mòduls, són caixetes i fils que es van connectant i aquí hem afegit un mòdul del firmament on hi ha la geolocalització, l'hora del dia, les estrelles que vols veure, si veus veure les constel·lacions. I bàsicament aquí absorbim les dades del catàleg d'estrelles, és a dir, quines són les estrelles que es veuen dins del meu làser, que és el quadradet vermell que no es veu gaire bé aquí, hi ha un quadrat vermell aquí, aquests 4 punts d'aquí. Això és l'àmbit en el que estem treballant i a partir d'aquí ve la part creativa, és a dir, partim d'una cosa molt senzilla que són punts en un canvas, en un espai de treball i aquí el que fem és un procés, un altre cop generatiu, com abans, el que fem és com interpretem nosaltres, és a dir, la generació de constel·lacions. Les constel·lacions que nosaltres coneixem, o si algú les coneix, venen bàsicament dels grecs, diguem, són més antigues, però els grecs li van posar nom i són bàsicament les occidentals, però cada cultura que ha estat observant el cel, i són quasi totes, té la seva cultura de constel·lacions, les seves formes, els seus mites, la seva utilitat o la seva necessitat. Aleshores nosaltres en començar hem fet és generar les nostres constel·lacions de forma generativa. Al final la matèria que tenim són punts, ratlles i herència cultural. És a dir, això és la matèria prima que tenim. I so. I sorolls. La representació sonora, sí. Bueno, punts i ratlles també són. Sí. No sé si enxufem el software i fem alguna cosa. Gerard ens deixa, no? 30 segons? Bueno, sí. No, això és com el que vam la setmana passada, que vam el live coding. Aquí jo el que he fet ara, el botó que he apretat és a dir, això forma part, per exemple,
del software que tenim, que és una animalada, que hi ha 1.000 milions de coses, i jo aquí el que li he dit és una paraula, no sé si és tècnic, però és compilar i executar. És a dir, que cada vegada el que fem és executar. No tenim una aplicació feta, sinó cada cop la compilem, perquè anem fent modificacions. I a més tenim un ritual molt guai cada cop que enxufem aquest programa per a que funcioni l'àudio. Per Collider. Sí, has de ficar com diversos CDs a Santa Tecla i si s'apiada de ti, s'enxufa l'àudio, cosa que no passa sempre. Bueno, confiem que vagi. Quin posem? Fònic. Un fàcil. Fàcil, sonar simple. Sonar simple, sí. Llavors aquí has de navegar cap al trosset que diu que comenci aquí. Clar, això ho tenim orquestrat una mica per la performance, ahir em preguntaven, no? Per l'espectacle com està dividit, i tenim 5 o 6 moments o presets, diguem, que el que fem és que els anem disparant i que estan escrits dintre de que són generatius i depenen dels estels que tenim endavant. Cada dia poden ser diferents, que és un del plantejament que com collons fas alguna cosa en un univers de coses que està constantment canviant. Com et planteges fer un espectacle amb una cosa que sí que pots preveure, però és difícil i que cada dia pot ser diferent i depèn de si comencem 5 minuts o 10 minuts més tard, els estels estaran a una altra posició. Faig play, a veure què passa. Mira, sona i tot. Sona i tot i enxufem el simulador, a veure si va. Aviam. Unity. Llavors, com que som una mica friquis... No sé si té el simulador aquí, provem. Bueno, a veure si enxufa. Al final el que fem, a nivell de so, el que fem és sonificació de dades, és a dir, al final aquests punts, aquestes estrelles són coordenades en l'espai, és a dir, de cada punt tenim un parell de coordenades X, Y, i fem servir aquestes coordenades per a transformar-les en so. Fem servir com diverses estratègies, però, per exemple, assignem una nota a cada estrella, estàs do, estàs re, estàs mi, estàs fa, estàs sol, i generem constel·lacions de forma generativa, és a dir, de forma aleatòria. Si se pinten 3 estrelles sonaran 3 notes simultànies, si se pinten 7 estrelles sonaran 7 notes simultànies, l'acord que es forma serà diferent, depèn de quines estrelles enxufem o apaguem. I avui està fent el Healy o el Cair, no? Està com 2 octaves per baix. Bueno, està viu. Està bé, no? Trastiende, és adolescent. Bueno, doncs això és, no? Sí, no sé si... És que fa rato que ens diuen que s'haurien d'haver acabat. I encara que no siguin les 12 del migdia, que falta, no sé, un quart d'horeta, seguirem a la nit, seguirem a l'hàbitat nocturn. I ho farem amb la nostra següent convidada. I ara és el moment en què I'm going to switch to English perquè us presentaré a la Lauren Moffat. I'm going to present Lauren Moffat, just a minute. No sé, és que quasi que us ho explico en català. La Lauren és una artista que treballa tant en pintura com en escultura, com també en realitat virtual, realitat augmentada i entorn digital. És d'Austràlia, viu a València i col·laborarà en un projecte en què estem Eufònic, que portarem a cap en els pròxims 3 anys, juntament amb el Carlos Martorell, alias Shoek, que potser molts de vosaltres coneixeu perquè també és una mica com família Eufònic, amb un altre artista família Eufònic, el Jaume, i ella. I aquest projecte es diu Covision i en el qual connectarem herència natural o llegat natural amb tecnologia digital i amb el present. Intentarem salvar, o si més no, posar l'atenció amb alguna espècie desprotegida. I ara ja sí. Now I'm switching to English just to say hello to Lauren Moffat, who is researching a project where the protagonists are the creatures of the night.
those creatures called bats, murisecs, ratpenats. Un aplaudiment per la Loren. Can you hear me okay if I'm speaking like this? Yeah, my name, like Antonia said in Catalan, my name's Lauren Moffat. I'm an artist originally from Australia, but I'm based in Valencia, which is a city a couple of hours driving south of here. I'm working, normally the output of what I do is an immersive environment, so I'm working with video game technologies to create works that can be experienced in virtual reality with a headset or with mobile devices to experience them in augmented reality. But I'm also working with physical media, with painting, with drawing, with sculptures and digitizing those elements. Also with found objects or plants or organisms, and sometimes scientific data that I kind of bring into the immersive environment and make sort of multi-pass dialogue between virtual and physical. In order to kind of make objects that exist in a liminal space. And I'm here to present two different projects, actually. The first one's called Echolocations, and you see it here. This is a kind of capture from the screen of a software that I developed last year that allows me to make a digital twin of virtually any city and simulate the movement of bats through that city. And then the way that I work with it is I sort of make observations of different of the bat behavior, like according to different elements that are in the environment, and then add those as kind of obstacles or kind of points of attraction for the bats that change their behavior. I also introduce some kind of live data about temperature and humidity and so on that can also affect their behavior. So what motivated me to do this is that I find that we need to kind of find ways to make these sort of invisible creatures that we share our urban spaces with more visible, and to create some sort of language for how to kind of analyze our behavior and how we're actually affecting these habitats that we're sharing with other species. So this is what I came up with to kind of create these, instead of like having the bat be kind of like a point in space that goes flying past you and then you forget about it, making them into these kind of persistent lines that you can experience during the day. So this is a version of the software that I made in Alicante, which is another city, another couple of hours south of Valencia, also on the Mediterranean coast. And this is a simulation of one bat. In the previous screen, there were, I think, 6 or 8 bats that was foraging for around half an hour on the Santa Monica Hill where the castle is in Alicante. But during the work on echolocations, I kind of realized from all of this observation of bats that I really wanted to work with the real movements. I didn't want to have a computer drawing them. I wanted to kind of capture the real thing. And so this is an early sketch for the project called Wanderlines, which is what I'm developing now. The project has become active again since we're in summer and the bats are back. This is a 3D model of a bat that I filmed virtually from a lot of different angles. And then I superimposed all of the frames from the videos to then work with a photogrammetry software to make a reconstruction of that bat path. Photogrammetry is a 3D scanning technique where you use a lot of different photos taken of the same object or the same thing that you want to reconstruct from a lot of different angles, and then an algorithm creates a 3D reconstruction based on the differences between the photos. And so what I want to do, what this summer is going to be about, is trying to get this, but from real bats. And I'm also opening up Wanderlines, this new kind of annex project, or this new project that sort of spawned from echolocations. I'm opening it up to other species as well. For instance, swallows and other types of birds. And also some aerial insects that are also around in the cities. And also I'm interested, because of this kind of, these places like the Delta and like Valencia, there's a lot of kind of agricultural area close to the city. So there's a lot of spaces that are kind of like it starts to kind of go into nature, but there is still a lot of human activity that affects animals in different ways.
So it's all very new as well because I don't have development funding, but I do have an in-kind support from a technology company that has loaned me some cameras to make the videos that I need to make these reconstructions. And they only arrived at the beginning of June. So this is the first test that I made in a space that's close to my studio in Valencia. And that you can see this kind of blue shape that's at the center, like in between these buildings. This is the first reconstruction of, I think, about 3 seconds of one bat's movement. And it worked actually pretty well. I'm quite happy with that result. But before the bats go back to hibernation, I would like to have this, but much more detailed. I would like to try and manage to get angles where the bats come closer so I can gain more detail, because at the moment, because the bat is quite far away, and also because of the conditions that I'm filming in, the bat is sort of like a little black line with some little lines going through it. And I would like to gain more detail. And with the hope of like creating a series of these reconstructions that can then be experienced in augmented reality, or that could be used as part of a kind of a documentary project in VR, to give a frame for the types of things that I'm thinking about with this project. I'm looking for scientific partners who are looking at the same kind of questions but from a scientific angle, and who also have more sophisticated equipment to work with, and or production support to allow me to rent or buy some of the equipment that would allow me to make more sophisticated, bigger reconstructions from longer periods of time. And so, yeah, actually, I think that's all I wanted to share about this project. I'm very happy to have had a chance to talk about it. It's actually the first time I'm presenting about this particular one, so I hope that everything was coherent. And thanks again very much for inviting me and giving me the chance to be here.